meninas, contarem un conte de Sant Antoni i el dimoni. D'acord? Un aplauso! Molt bé, chicos! Preparats? Sí! Pues anem a fer un silenci, que començam. Hola, quant de nins i nines que tenim aquí per escoltar aquest conte que vos contaré? Perquè sabeu qui som? No, sóc en Antoni, Sant Antoni. I ara vos contaré una història. Perquè jo tenc dos nens que es diuen Miquel i Maria. Sí, en Miquel i na Maria han de venir perquè jo li sé de com anar que vagin a cercar unes branques per fer una foganya molt gran. Perquè el dia de Sant Antoni... Perquè el dia de Sant Antoni sóc un dia molt especial. Haurà foganyes, dimonis, botifarra, sobretada... Miquel! Maria! Hola! Vén, corresos, corresos! Previ, previ! Què vols? Ai, Miquel i Maria! Bon dia! Hola, bon dia! Un besito! Mà! Mà! De boca us de fer! No, que volies qualque cosa per dir? Sí, perquè avui és un dia molt important. Quin dia és avui, vosaltres, vols saber? Ja. Quin dia és? Bon dia, Anna! Una mamalleta per la Catalunya! Pues vull que aneu en el bosc a cercar unes branques. Sí, per fer una foganya. Ai, que bé! I avui? És el dia que se menja botifarró i sobrassada a Torredeta. Sí! Vau menjar els vostres de pan sobrassada i botifarró? Sí! Molt! Sí! Sí! Apa! Apa! A cercar les branques per fer una foganya, ah? Però cuidado! Per què? Hauríem de tenir cuidado! Sí, perquè pots trobar un dimoni, cucarell! Bueno, no te preocupis, nosaltres anirem molt alerta i si sentim qualque soroll, aquests nins que hi ha aquí mos ho diran. És així que mos direu si sentim qualque cosa. Si vegeu en el dimoni, li diu en Miquel i en Maria. Avisem-nos, eh? Vale! Sí! Adéu! Sí, mos anem a cercar branques. Miquel, vine. Vine per aquí, que segur que en trobarem de cercetes, perquè si no, no podrem fer foc, que mos agraden moltes foc. Amem, amem, aquestes d'aquí, aquestes d'aquí. Vinga, anem. Ure! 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 Miquel, has sentit aquest renom? A mi, que heu vist qualque cosa, vosaltres? No. Que heu vist? Heu vist qualque cosa? Ura! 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 Ets una poruga, tota de la por a la vida.
Se va a caer. Maria, amén, conta'm-ho, quina idea tens? Basta.
com que Sant Antoni tothom ha fet careta de dimoni, li donarem la nostra careta de dimoni. Vale. I a la més, en tenim... Un carca! Un carca! No, la mirau, tothom anirà amb una màscara, mirau, en Miquel se posarà la màscara, na Maria se posarà la màscara, té dimoni, posa't la màscara, oh, aquesta dia se bona, mirau, mirau, que ara no té banya, aquesta sí que assusta, a